Acabem el nostre programa, però ho acabem amb lletres majúscules, i és que a mi això del dinamisme i de fer coses aquí a Plató m'encanta. Ho acabarem amb la Carme Martínez. Ja saben, a ella la vam tindre aquí presentar-nos la seva marca, Bicarme, no? Aquesta marca que aposta per l'upcycling, ho he dit bé, això? Upcycling. Que, en definitiva, és reaprofitar, customitzar la roba, per dir-ho d'alguna manera. Després en parlarem. Ella recentment ha iniciat una campanya de micromecenatge, és a dir, necessita aportacions econòmiques per a poder tirar endavant el seu projecte. Un projecte que, per cert, està molt inspirat en les Terres de l'Ebre. Avui li hem dit, agafa els bàrtols, agafa els pataquets, vine aquí a la tele, perquè el que volem veure és una mica què és el que fas, una mica com treballes, i no s'ha deixat res, porta't la cinta mètrica. Sí. Això ja és un dels elements que forma part de la vida de les dissenyadores de moda i de les artistes com tu. Com estàs? Feia temps ara que no et veiem. I veia. Molt bé, estic molt bé, molt Mira, contenta. Si et sembla, comencem pel principi i explica'm-nos una mica el tema del micromecenatge, perquè la gent li quede clar i perquè ja puguen començar a participar. Vale, la campanya de micromecenatge la faig mitjançant la plataforma Goteo, explícitament Canals Feminismos, i és una campanya que dura 40 dies. Me queden 16 dies per arribar al mínim. Estic com en un 40%. Uh-huh. És una campanya que promociona la primera col·lecció càpsula, és a dir, l'objectiu és el finançament de la primera col·lecció càpsula, Bicarme. Tinc col·laboracions com ara el Parc Natural i altres entitats del territori. O sigui, a nivell privat, no? D'empreses. Sí, patrocinadors. Com ara Delta Cleta, uh-huh. CO Beer Life... perquè com que la primera col·lecció càpsula és Flamingo, tot va entorn de les Terres de l'Ebre, de la conservació del territori, de les aus, i m'han patrocinat. Hi ha diferents recompenses, en diferents valors, i tu pots aportar la quantitat que et vingui de gust per a col·laborar en el projecte. Quants de diners necessites per arrencar aquest projecte? Pues lo mínim són 7.327 euros. Ja està on t'agradaria arribar, més o menys. L'òptim són 16.000. Uh-huh. Però la cosa que no sap molta gent és que si jo el dia 16 de juny no he arribat als 7.300 i pico estos, se'm tomba la campanya. Actualment estic en un 40 i estos 40 se'm tombarien. Molt bé. Se tornarien els diners als contribuents. Molt bé. Per tant, se necessita que la gent ja faci aquestes aportacions i s'emporti també premis, no? Per dir-ho d'alguna manera, quan participes en aquestes campanyes de micromecenatge, t'emportes premis. I un dels premis, jo he vist alguns dels premis, un dels premis és crear una peça al teu costat, no? Sí, sí. Bueno, esto es lo premi. Esto es lo top. Lo tope gama, sí. Quins altres hi ha? Després està el taller d'upcycling de 2 hores en assessorament per a convertir-te en una peça que no utilitzes en una de nova. Uh-huh. Després està l'element inspiratori de la col·lecció, que és l'anella dels flamencs, original, que faré rèpliques, i seran anells o tiradors de cremallera, etc. Formaran part de tota la col·lecció. Esta és suprem. Després ne tinc d'experiencials, dels meus patrocinadors. Llavors tinc un cendrer portàtil fet en residu tèxtil, que també ho vaig considerar molt interessant i molt important. Tinc una volva de cotó per a plantar-te a casa teua, tinc una tote bag, tinc un necessari fet dels retalls de la col·lecció... Molt bé. Tinc diverses opcions bastant xules. De fet, tot el teu treball està molt en la línia del que ara es va, no? D'aquests objectius de desenvolupament sostenible, perquè tu el que fas és aprofitar la roba per a fer-la, o sigui, per a transformar-la, per dir-ho d'alguna manera. I, de fet, a mi m'agradaria explicar-te, no sé si n'estàs al cas, però els eurodiputats han demanat a la Comissió Europea, és una notícia d'aquestes importants, no? I el Consell acabar amb la moda ràpida i fer precisament eleccions més sostenibles i èticament responsables, perquè es veu que el que no es ven s'acaba destruint i tot això comporta un malbaratament, no? Per tant, estàs en aquesta línia d'aquests objectius de desenvolupament sostenible, no? Totalment. Sempre penso que la societat anem més endavant que els organismes governamentals. Per tant, les normatives aquestes, hi ha gent com jo que fa temps que estem treballant cap a aquest objectiu, i fins que ells no es ficaran manos a l'obra en aquest sentit, és com si piquessin pedra, saps? És a dir, ens han d'ajudar a un treball digne, al tema dels residus, al tema dels recursos... Jo a la campanya he fet uns flyers i fico que una samarreta, depenent de la samarreta de cotó, necessites uns 2.700 a 3.000 litres d'aigua per a produir-ne una. Imagina't. Que és el mateix que necessites per a consum d'aigua potable una persona 2 anys i mig. O sigui, si et fiques una mica així centrat, dius, ostres, doncs com que no em surt tan barat això d'agafar una samarreta, comprar i tirar.
i a on va. Carme, va, ensenya'm una miqueta bueno, va, tot el que sí. tenim per aquí. Perquè avui què mos has portat? A veure, explica'm una mica com treballes. Jo crec que els nostres espectadors també ho agrairan, saber un poquet com, sí. com estàs treballant. Doncs pues mira, hi ha diverses maneres d'intervenir les peces. ¿Vale? Per exemple, esta bomber originalment era d'un cotó perxat. Uh-huh. No? Esta està tota canviada. És a dir, només, tot canviat. Només se van aprofitar les gomes i els parxes. I ha quedat un estil completament diferent. I el de més són peces de roba que tu tens, lo de més no? són peces de roba d'alta qualitat d'estoc. Molt bé. És a dir, no està utilitzada, esta roba. Uh-huh. Però d'esta, per exemple, ne tenia 80 i només m'entraven les mànigues. Per tant, el cos ho vaig fer en un teixit adequat per a fer unes coixineres. Real. Sí, sí, sí. O sigui, un teixit per a fer coixineres, tu agafes i, sí. i ho transformes amb aquesta jaqueta, no? O amb aquesta bomber, podríem dir-ho així. I esta és una americana moderníssima, no? Moderníssima, però no deixava de ser una americana basiquíssima. No? Sí, una americana bàsica. La intervenció clar. Són les mànigues, el teixit també és preciós. Com pots observar, he treballat lo dret i el revés. Uh-huh. No és la mateixa... Sí, exacte, no és la mateixa. No, no és la mateixa, com que era molt bonic de les dues parts. Les tapetes i les vistes estan en lo revés i les mànigues estan del dret. Molt bé. I aquí igual, en no? este cas és la mateixa intervenció, era una americana bàsica i també se li ha fet lo mateix. Que xulo. Va, ensenya'm-nos més coses. Llavors està la intervenció de tres camises, fer-ne una. Molt bé. Aquesta camisa i aquesta? O sigui, de tres camises ne fas una. Sí. Agarres elements d'una i elements sí. d'una altra. Colls, punys, mànigues i intervenir això. Uh-huh. Òbviament s'han de fer retocs de cises i tal, perquè encara que et fiqui la mateixa talla no té res a veure l'una en l'altra. Això és un prototip de la col·lecció. Això és molt extremat, eh? Bueno... Bueno, claro. Lo guai que té esta peça, que en realitat esta és la bona, aquest és el prototip i esta és la bona, és que és reversible 100%, és a dir, versàtil. Què busquem? Que una peça mos dure, mos agrade, mos sigui útil per ficar-me-la així i del manera. Revés. Bueno, jo em quedaria en esta, perquè és que jo soc del brilli-brilli, claro. Li han fet un estilet així una mica bomber també les gomes al coll. Que xulo, no? Baix és com un paravent, que té un corredor. Te la pots ficar més frunzida o menys. Sí. Escolta'm una cosa. I no em digues que no és una fantasia. Sí, és una fantasia. Això t'ho diria el nostre company Roger, que sempre diu, això és una fantasia. Doncs sí. pues és veritat, és una fantasia. A mi m'agrada molt, no?, el tema del brilli-brilli. Estàs treballant també en ajuda'm a dir, en Joan de Deltebre, Joan Salvador, sí. Que ha estat dissenyador de la marca Moschino. Com va aquesta sinergia, aquest treball pues amb molt ell? Molt bé. Joan, és un crac, mm-hmm. jo estic molt contenta. Què estàs aprenent? Què estàs aprenent? Pues tot, com sí. se desenvolupa tot. Què t'aconsella ell, per exemple? Ell m'aconsella calma. Calma, tranquil·litat, calma. Sí, perquè és que ella és terrible. De fer les coses ben fetes, de prendre amb el temps necessari per a cada procés. Clar, esta calma que de vegades esta calma que som... a mi me desbordo perquè estic sola al projecte, estic intentant finançar la primera col·lecció, són moltes tecles les que estic tocant i és molt difícil baixar a terra i dir, vale, vaig a fer això, però vaig estar 100% en això. Ensenya'm alguna coseta més, perquè després veig que mos has portat alguns sí, esbossos. Sí, un que està així mig. Vale, va. Després tenim la típica jaqueta, no, tejana, mm, que es podria convertir en la d'Icy Jacket, que també és una fantasia. Molt bé. Fantasia, també. Aquesta intervenció també és... Bueno, s'ha de fora de tot, s'ha de muntar com si fos un forro i s'ha de cosir tot per dins. Uh-huh. I tots la etiqueta Bicarmen, eh? O sí. el bordat Bicarmen. Sempre bordat, m'agrada molt bordat. I això, que és la... És com el conjuntet. Molt bé, conjunt estrella. És la primera mostra de la col·lecció Flamingo. De la col·lecció Flamingo, que és la col·lecció que haureu d'entrar a través del micromecenatge Goteo. Goteo. Recordem-ho, Goteo. Anem a veure una miqueta què és el que tens per aquí preparat, eh? Pues mira, No sé si mos estan enfocant les càmeres, si mos hem de ficar detrás o mos fiquem aquí mateix, ja estem bé. Esta esbós seria el que t'he ensenyat, lo de la brilli-brilli mm-hmm. reversible, lo short... Sí, ho ensenyo jo a càmera. Ho esteu captant o no? Perquè diu, ensenya'm-ho a càmera una miqueta per a veure una miqueta com ho treballa, o un molt, com ho treballa la Carmen, no? Este és el que mos has ensenyat, sí. eh? Este es lo que I els esbossos els fas tu, també, no? Els dissenys... Sí, m'ajuda... Bueno, el procés creatiu m'ajuda Joan. Uh-huh. Perquè jo me considerava més maker que no dissenyadora. I ara jo estic aprenent a dissenyar. A veure, més maker, explica'm-ho. Més de produir. Més de produir. Jo sempre he produït.
Tu, sempre a la màquina, a cosir... A mi m'agrada l'acció. T'agrada l'acció. Per això ara jo estic passant a un territori per a mi desconegut, que és lo de dissenyar. I què estàs descobrint en este territori desconegut, com tu dius? Perquè, clar, tu eres, jo agafo la màniga d'aquí i faig això, no? Però ell t'està ficant ordre. Sí, m'està ficant ordre. Pues que descobrir això, pues que et facilita més la vida. També ell és el que m'ha ensenyat és a fer prototips, a veure què falla, què no falla. Mm-hmm. Jo me n'anava directe a la vena i sempre tallava, no sé què. Ho tenia al cap, a mi no m'era necessari plasmar-ho. Molt bé. Jo ho tenia al cap i ja ho feia. De fet, pels encàrrecs jo ho faig així, no dibuixo. Molt bé. A mi m'encarreguen algo, deixo triar colors i textures i dic, vale, jo ja ho tinc clar. Tu et deixes portar per l'entusiasme, però quan un ja ha estat amb altes marques, no, com Joan, a partir d'aquí ja t'ensenya una manera de treballar de diferent, més metòdica, no, sí, per dir-ho així. I és que ell li encanta de dibuixar. Mos has portat també algunes... Us he portat una que tinc així robes, no? A mitges, perquè veiéssiu més o menys com funciona. Va, doncs anem a veure-ho. Aquesta està per embastar, això. Sí. S'ha de fer una intervenció a mà, probablement. En este cas, perquè mos entenguéssim, és un desmangat. Està del revés, ara. Sí, està al revés, sí. Oi. Perquè, com que treballa un teixit en textil d'estoc, jo no sé mai del que tinc. És a dir, qui volia ficar màniga i no es pot ficar màniga. Pues, no podràs ficar màniga. No, perquè no hi havia teixit suficient. Però sempre treballes, és a dir, treballes per encàrrecs o tu vas creant i a partir d'aquí la gent compra? Jo estic fent de tot. O sigui, m'estic intentant finançar la primera col·lecció càpsula perquè ja tinc els 10 looks més o menys organitzats, però també he portat aquest teixit perquè això ve d'un encàrrec per un vestuari corporatiu d'un taller mecànic de Valls, i això són texans en desús fets teixit nou, i el teixit nou convertit en petos i jaqueta. I això ho he vist a través de les xarxes socials. Sí. Això és un encàrrec. Molt bé. I llavors lo peto que tinc allà, que és meu, que està fet també de retalls, també és un encàrrec, també he fet un encàrrec. Molt bé. Perquè una clienta es va enamorar, li vaig donar a triar els teixits, me va dir estos, i ja van. Hi ha dues maneres. No pots encomanar el que vulgues o pots triar de la col·lecció. Perfecte. Perquè la col·lecció sempre és el que te fa més divertir, no? Clar, la col·lecció és el que tu acabes que tu... desenvolupant, no? De dir, pues, a veure, com ho faré? La pròxima i com ho faré, i això no sé què, és el que et manté en aquesta inquietud. I els encàrrecs és el que també és necessari, és no? És necessari. Claro, per continuar però treballant. Però com que jo necessito també aquesta vena de... D'artista? Sí. Aquesta vena de foc. Allà on has de combinar les dues coses. Què més? Més peces de... I estava combinada en això, que és d'una empresa de prop de Barcelona, ara no em surt el nom, que m'ha fet la donació de gomes, ells se dediquen a fer canaler, són catalans, i és residu, també, per a ells. Això també està molt bé, residu per a ells, sí. Tu ho aprofites i és... Sí, m'adapto al que tenen, al que em poden donar, ells ja no li donen cabuda al mercat, jo ho agafo. Molt bé, ets un artista. I este de tool, que este anirà compaginat en este. Clar, algú podria pensar, uf, aquest tool sembla un tool molt antic, però després lo combina amb el texà i això queda fantàstic, per exemple, no? Sí, anirà combinat en este, però si era molt en un coll de goma, rotllo una bomber, saps què t'ho llegis? Saps què m'estan dient? Diu, veia dos, hem d'anar acabant, i aquí no se us acaba, no se mos acaba la xerreta, eh? Diu, teniu temps, se mos dona... Este no portava una mini? Tenia una mini per aquí. No sé si tens mini o no tens mini. Mira-la. Vés a buscar la mini. Això és un jersei de segona mà, que això anirà aquí. Ah, vale, la mini. Sí. Ah, molt xula, no? O sigui, l'aplicaràs aquí. Aquí ho aplicada. D'un altre jersei ho aprofites i ho apliques aquí. Sí. D'acord. I si vols, dono l'exclusiva, ja. Tens una exclusiva? Sí, tinc una superexclusiva. A la càmera 4, l'exclusiva, per favor. Vale, doncs mira, la bossa esta que tots reconeixeu, no? Reutilitzable, d'anar a la compra, etc. Aprofitant que estem en temps de cireres, jo donant voltes per a fer accions per a dinamitzar la campanya crowdfunding, que us invito tots a participar, a veure el vídeo i tot, doncs he decidit dissenyar un complement en aquesta bossa. En aquesta bossa faràs un complement? I el sortejaré per a la gent que haurà participat a la campanya. Ah, molt bé. Bueno, pues això és una és de categoria. Sí? Com ho farem, això? És a dir, entrarem al teu Instagram, com ho farem? Sí, crec que, a més de ser un sorteig convencional, que és m'has de seguir, m'has d'etiquetar, no? I has de fer no sé què. Bueno, n'he fet pocs de sortejos, en realitat. Seria, has d'haver col·laborat en la campanya, que us tinc a tots fitxats a la plataforma, i seguir-me. I igual fico lo de compartir el vídeo per les xarxes. Pues bueno. En aquestes tres
En estos tres requisits? En estos tres requisits optaran al complement. Al sorteig d'este complement que mos prepararà i que serà una sorpresa magnífica, que ja la veurem, eh? Amb imatges ja la veurem. Aniré passant com ho faig i tot això. Molt bé. M'ha encantat que mos hagués acompanyat per a tancar el programa. Hem vist tots aquests dissenys, Carme, i Carme amb K, eh? I sense N, que ella ja segur que és una... ja la veieu, eh? Ja la veieu, tot el divertida que és. Carme, et desitgem molta sort. Ah, Goteo, eh? Goteo. Goteo. Recordeu de participar a la seva campanya de micromecenatge. Que tingues molta sort. Gràcies. Ens veiem demà, aquí a l'Estret de Magallanes.